here, gentlemen. He luchado el otro día, he luchado hoy también, he podido volver, recuperarme, hacer la remontada, después tener el partido un poquito en mis manos en el tiebreak, no lo he podido aprovechar porque no he tenido la tranquilidad ni la decisión para jugar como debía jugar el punto del 1-0 y el punto del 4-2, y he perdido, y ya está, me voy con la cabeza alta. Al final, cuando uno hace todo lo que puede, no está obligado a más. Yo he hecho todo lo que he podido, lo que pasa es que hoy no he tenido más y no ha sido suficiente, y ahora pensar en cosas que podría haber hecho mejor ya las voy a analizar yo solito y con la gente que tengo que analizarlas, y voy a intentar corregirlo para mañana. Hi ha partits i partits, i el de nit ha estat el partit d'Alexander Dolgopolov. Detalls com aquest deixaven descol·locat a Rafael Nadal just a l'inici del primer set. El número 1 defensava el títol, però sobretot es defensava com podia dels cops guanyadors. L'ucranià aguanta i arrodoneix després, ahir més d'una i de dues vegades, amb el revés a la diagonal, impossible una i altra vegada, ahir també per a Rafael Nadal. 6-3 va acabar el primer set. I fins aquí l'exhibició de Dolgopolov. El manco jo podien pensar després de veure la reacció de Nadal a la segona mànega. Col·locadet, també de revés, allà on per arribar fa falta un pont més que plantar cara al gegant del tennis. De fet, te fa tornar petit, tant que no goses tornar al servei. I fins aquí semblava un partit més, d'aquells que segueixen el guió de la remuntada, i més encara després d'assistir a l'inici del tercer set. Però Dolgopolov no volia ser comparsa d'una mateixa pel·lícula mil vegades reposada. El tercer set es tornava a créixer el 39 del món, mentre el número 1 tornava a ser el de l'inici de la pel·lícula. Disappointed about the way that I played, but that happens sometimes. Can happen and it happens. So. Coses que passen, i amb Nadal pot passar de tot. Reapareixia el manacorí i aixecava un 5-3 en contra el tercer set. El tiebreak seria la sentència. A les apostes guanyava el mallorquí, però només a les apostes. Dolgopolov sentenciava la pista. 7-5 al tiebreak. But that's it. I was there. I saved a tough situation the first day. Today I was close to save another one. But at the end, when you are on the limit, this thing can happen, you can lose. So I lost today, so congratulate him. He played, I think, better than me. And that's it, you know, life continues. Les dues darreres derrotes de Rafael Nadal han estat contra tenistes amb qui mai abans no havia perdut un sol set. Amb Wawrinka a la final de Rio, i a nit amb Dolgopolov a la tercera ronda d'Indian Wells. Rafael Nadal ja pensa ara amb el Master 1000 de Miami, allà no defensa punts. Per cert, Dolgopolov és el primer ucranià de la història que guanya a un número 1 del món. Si tú estás trabajando bien. A ver, he jugado 4 torneos este año, llevo 2 campeones, una final, y hoy he perdido en tercera ronda. Como, no es que esté llevando un año malo, no vamos a hacer un drama de una derrota. He jugado un torneo que no he jugado bien, me había preparado bien, es un torneo que me encanta y me siento muy cómodo aquí, pero no me he encontrado bien en la pista.